Hi havia una vegada un home que va ser el centre del món. I quin era el seu secret? Es preguntava tothom. La feina ben feta. La bona observació. L'esperit aventurer? No, la teoria de l'evolució. La teoria de l'evolució? Sí, no. Ja no corren tant. La selecció natural m'ha dit no hi ha cap. I els menys ben adaptats quedaran eliminats. Va viatjar per tot el món i els Galàpagos ves per on. Va trobar-hi un poc pinçar i s'hi va voler quedar. Tot això el va fer espiar per escriure mar enllà el llibre de les espècies per refutar teories èssies. Ai, pobres girafes del coll curt, arribaven als arbres i han desaparegut. Pobres vaques de mamelles grans, poden escapar-se, ja no corren tant. La selecció natural m'ha dit no hi ha cap a dir. Els menys ben adaptats quedaran eliminats. Grandes! Oh, Susana, puja'm un punt amb mi, que ens ha costat i ajuda a arribar fins aquí. Oh, Susana, puja'm un punt amb mi, que ens ha costat i ajuda a arribar fins aquí. Ens ha costat la mar i ajuda a arribar fins aquí. Gràcies, amor.